És sociòleg i periodista, té 36 anys i ha estat sempre vinculat a les entitats de Cardedeu, com els Diables i l'Esplai, i també en els moviments contra el Quart Cinturó i el Golf de Vilalba. El seu pare és el professor i escriptor juvenil Jordi Fuster. S'ha especialitzat en l'anàlisi de les polítiques públiques, per exemple, en les desigualtats intergeneracionals, i és justament el seu coneixement el que vol aportar a una candidatura que tindrà com a cavalls de batalla les polítiques socials. Per nosaltres és molt important tenir unes prioritats de programa clares, una mica per no deixar-nos vèncer per la dinàmica doncs, de la pura administració, de la rutina, de les mocions declaratives a l'Ajuntament. Llavors, bueno, és una de les qüestions en les quals hem posat èmfasi, volem posar èmfasi tant en el programa com en la propera legislatura, són els problemes vinculats a l'habitatge. Els problemes vinculats a l'habitatge perquè l'habitatge és una despesa, una part de la despesa molt important de les llars de Cardedeu, perquè a Cardedeu, com arreu del país, els desnonaments són una amenaça important, la gent té dificultats per pagar els subministres i, per tant, bueno, doncs hi ha unes situacions de privació econòmica vinculades a les despeses d'habitatge important i, per tant, en això hi volem posar molt èmfasi. La defensa del territori, ara mateix és un tema que torna a estar a l'agenda perquè bueno, dir que hi ha una proposta de nova ronda que torna a amenaçar doncs, uns paratges naturals que per nosaltres són un valor important, són un atractiu important a defensar en el nostre poble. La radicalitat democràtica, perquè nosaltres creiem que es prenen millors decisions quan aquestes decisions són consultades, són participades, tothom ha pogut d'alguna manera aportar-hi el seu granet de sorra. El nou candidat va desgranar algunes de les propostes que impulsaran. Posar fre al nombre d'habitatges buits al municipi, ajudes econòmiques a les famílies que pateixin pobresa energètica i la lluita contra la precarietat laboral. La número 2 de la llista de la CUP serà Laia Muñoz. Marta Cordomí, actualment regidora, serà la número 3 i el seguiran Hug Luquetti i David Perelló. Els quatre membres que encapçalen la candidatura es van fotografiar dissabte acompanyats d'una 60ena de cardedeuencs que els ajudaran a completar la llista electoral.